El nou passeig de la plaça Major estarà enllestit abans del Nadal. Així ho preveu el govern municipal, vista l'evolució de les obres que, tot i els problemes amb l'arribada dels materials, van sobre termini. La primera fase de la remodelació del passeig va arrencar a la zona nord, on hi haurà gairebé un centenar de brolladors i una pantalla d'aigua que s'instal·laran els pròxims mesos. La fase 2, a la zona més propera al racó del Campanar, és la que està arribant a la seva recta final. Aquí hi haurà un passeig amb línies d'arbres i vegetació. Durant les pròximes setmanes es durà a terme la pavimentació i el muntatge de les jardineres. A l'agost s'instal·laran els elements aquàtics i il·luminatius. Els treballs de jardineria s'enllestiran a finals del mes d'octubre i està previst acabar les obres a principis de desembre. Així doncs, el nou passeig de la plaça Major hauria d'estar obert al Nadal. En total, s'ha invertit més d'1 milió d'euros i el passeig guanyarà gairebé 600 metres quadrats d'espais verds.